Bueno. Doncs World of the Ring. Al final ens hem atrevit, després d'haver provat el joc i que ens hagi agradat molt. Home, és un joc ben parit, vull dir, és una cosa de micro-nínxol que diem, però és un bon sistema, vull dir que tocava tornar a fer Battle Reports i una mica, bueno... A les vacances. L'agost també hem estat enfeinats, però... Hem estat pintant i fent coses. Jo m'he acabat de pintar tot l'exèrcit d'Arnor, llavors vam dir, ostres, estrenar-lo com Déu mana. I jo em vaig pillar coses per fer Xeno, i aquí podeu veure aquestes dues peces, que són les primeres d'unes quantes que faré per fer una taula d'Arnor, ben xula, amb una muralla i tal, que vaig mirar el senyor Microforge Minis. I res... Dues safates de guerrers d'Arnor en grup de comandament sencer, la Guàrdia Reial d'Arnor també amb estandard, Arvedui i Malveth, dues safates de cavalleria amb estandard i un capità, dues safates de cavalleria d'Arnor també, aquí darrere tenim dues safates de muntaners d'Arnor i aquí dues balistes de setge d'Arnor també, fetes amb la dotació. Doncs bueno, el meu exèrcit d'avui, 650 punts. Comencem amb el líder, que és en Shagrat, capità de la torre de Cirit Ungol, amb una safata extra d'Uruks de Mordor. És la formació aquesta llegendària, que serà el meu líder. Seguim amb 4 safates d'orcs de Morannon amb escut. Músic, bandera, el que veieu és el que hi ha. Seguim amb les bàsiques comunes, 2 safates d'orcs de Mordor amb escut, 2 safates d'orcs de Morannon amb escut. Llavors aquí tenim 2 balistes de setge i un troll de Mordor, per un total de 650 punts. Bueno, tirem per la iniciativa, el joc és com el Senyor dels Anells. Un 2, un 6. Qui guanya tria, si desplega l'altre, es desplega tot alhora. Llavors això tu mateix. Jo crec que desplegaré jo primer. Perfecte. Doncs m'emporto això cap a mi. Aquesta púrria d'aquí. Va, i despleguem a 12. Es juga amb polzades, Com tots els bons jocs britànics. Ale. Perfecte. Doncs au, començaré desplegant jo, ho desplegaré tot, i farem camp d'espases. Hem fet tocar 2 cops el cartellet, El Warhammer Fantasy 6ena també. Vale. Llavors farem camp d'espases, que és rebentar-se fins a 8 torns, 4 punts per matar el líder, un punt... Que el meu és en Shagrat, el teu és l'Arvedui. Llavors un punt per al que mati més companyies i després un punt per una altra cosa, crec, que ara la diré. Comencem. Començaré a moure, llavors aquí, només si tens heroi o capità, pots intentar fer la marxa, que és moure 6, pots moure a la teva distància habitual. Si portes banya tens un +1, per tant podries moure 7 polzades. I intento passar lideratge, vale. I té 6 i 3, no passa, per tant no puc marxar una segona vegada.
o sigui, cada cop que vols moure el doble has de fer un check de coratge. Llavors, tenen coratge 2, 3 al capità, ha tret un 6, 9, s'arriba a 10, no ha arribat, no ho pot fer. Intentaré fer reforma, vale. 10. I l'Arvedui es pot obrir en lloc de marxar. Llavors, en principi en el joc, aquesta acció que ha fet d'obrir i tancar safates és gratis, igual que els encaraments. El que passa és que nosaltres hem fet una petita reforma i és com o mous, o marxes, que és moure 2 cops, o reformes en comptes de moure, o reforms i mous fent els checks. Que és com només pots fer una acció fent això, perquè si no em semblava que era una mica massa arcade i que el moviment tenia molt poc pes. Però bueno, és de les poques coses que hem tocat, la resta és tot full vainilla. Per la resta ho hem deixat tot com era. Anava a dir, aquests ocupo aquest edifici. Perfecte. Llavors, els edificis és com aquests d'aquí, que serien boscos, que veig que en John ha tret un allí. He tret un per fer la trampa. La gravació. Doncs això, els boscos són terreny difícil, en aquest cas, i si fossin prou grans, podien determinar que és terreny ocupable, com són aquests 2 edificis en ruïnes. Terreny ocupable el que fa és com et dona punts de defensa, depèn del que sigui. Si és un bosc crec que te'n dona un, si és un edifici te'n dona 2, llavors tu pots com carregar cap aquí, lluites, i si guanyes els fas fora i coses d'aquestes, que anireu veient. Però bueno, una mica... Vale, jo per part meva està tot mogut. Vale, perfecte, jo mouré. El troll mourà això. La meva infanteria... Aquests aniran a fer fora. Només puc moure 6 i com no tinc capità, no puc fer res. Aquests mouran 7 perquè tenen el timbal. Els Moranon, com també tenen timbal, vindran cap aquí, mouen 7 igualment. Tenen capità, podria fer una reforma o el que sigui, però de moment crec que passaré i aquests mouen 6. Allò que no cal gairebé que ni mesurar. Val, doncs en principi les meves accions de moviment són aquestes. Val, ara passem a la fase del tir. Llavors, bueno, comencem disparant. Vale. Jo ja tiraré, perquè he mogut 3 i he entrat a l'edifici. Perfecte. Però puc disparar una safata i l'altra dispara a la meitat, perquè estan allò tirant des de finestres o així. Llavors aquí cadascú tira una fletxa i com que tinc habilitat de projectils més alta, tiro 2 fletxes més. Perfecte. I la segona safata tira a la meitat. Val. Llavors aquí dispares. Dispararé... aquests. Val. Llavors, com està, o sigui, els arcs tenen abast 24, en aquest cas 30 perquè són arcs llargs. Sí. Llavors què passa? Si estàs a més de 15, o sigui a més del doble, tens un menys 1 a la força. Val? En aquest cas estan dintre tranquil·lament, tindran la seva força 2 normal, però és una mica com per evitar fer spam de projectils des del primer torn. A llarga distància. Llavors tu tens 7, no? Sí. Crec que vaig als 6-4. Val. En aquest joc ni es tira per impactar ni es tira a salvacions per armadura, directament tires per ferir. Llavors, força 2 contra defensa 7, jo crec que vas als 6-4. 6-4, doncs guita. 2 6-os. 3 6-os, aquí hi ha un altre. Un altre, doncs un mort. Es mor un. I ja està, ràpid i elegant, tot plegat. Llavors, si disparant, pel que sigui, eliminessis una de les safates del teu rival sencer, el teu rival se'n va cap enrere un dau de 3 polzades. A no ser que tingui una regla que ho eviti. Que això va molt bé per fer focus de cavalleries i coses d'aquestes, que fa que t'estalvis càrregues molt desagradables, com veureu ara, quan em carregui a certes tropes. Val, llavors, ara jo el que faré serà aquesta balista de setge. Bueno, de fet les dues, bueno, aquesta dispararé aquesta i aquesta dispararà allà. Primer els Moranon. Vale, llavors, les balistes van diferent. És com 1-2, fallen de 3 a 5, impacten i 6 és com impacte gros. Val? Llavors què passa? Quan dispares safates individuals, que només és una safata, tens un menys 1. De 2 a 3 és neutre. 4 o més tens un més 1. En aquest cas aquesta balista dispara aquí, va al 2 o més. Llavors... Ha tret un 5, que amb un més 1 és un 6, per tant el 6 fa coses divertides. I crec que en el meu cas faig 1 de 6 més 8 impactes de força 6, perquè és una balista als homes. Són 3 més 8. 3 més 8 són 11 impactes, llavors n'agafo 8, 10, 11 impactes de força 6 contra defensa 7, vas al 5. Doncs guaita, 1 i 2. 2 morts. Mira, he tingut sort. Sí, ha estat prou... Que els Moranon són infanteria pesant en aquest joc de debò. Sí. Sí, aquí la infanteria es nota que
Anava a dir, no sé si veig la cunya de Moranons. Bueno, poder molt... No, disparo allà. I línia de visió és molt línia de visió, és com, això seran com blocs, si estàs al cim d'un turó, ho veus tot. I et veuen. I et veuen I tothom et veu. Llavors és com, aquí... per això en aquest joc és com el fantasy, que és important tenir turons. Sí. Llavors, intentaré disparar aquells, a veure si vaig al net. 5. És un dau de 6. És un de 6 més X. Més 4, poder? Sí, crec que sí, jo tiro... És el primer dia que jugo a les balistes. Les estrenem. I fa... Ja la tinc, crec que sí. Aquí. Fa 1 de 6 més 4. Perfecte. Doncs 1 de 6 més 4, 10. Vas força 6 contra defensa 5. A 4. A 4. Ara sí que poder farem una mica de mal, em pelo 3. Estic tinguent molt males mans, avui. De moment has impactat amb les dues, Per ser jo, ja, però... Això va ploure. I no tinc res més en projectils, així que vas tu. Perfecte. Llavors, el troll pot tirar pedres, tot i haver mogut, perquè és una arma llancívola, però no arribo perquè arriba a 6. Llavors no pot tirar pedres, però sí que tinc els meus llançavires. Llavors, aquest d'aquí dispararà aquesta safata d'aquí. Vale? Un 6. Un 6, per tant és un dau de 6. Si tinguessis la mateixa punteria amb el dau que té el teu llançavires. Crec que és més 2, ho pots mirar, ho deixarem per aquí. I l'altre, mentre ho resolem, l'altre dispara a la cavalleria d'aquí. Un 5, per tant és un dau de 6, que és un impacte de força 8, perquè és més xula, un 6. Per tant aquí és una ferida, que ara s'ho apuntarà en John, i ara mirarem l'altre, quants impactes són. Mordor... Ballesta... 1 de 6. No, del 6. El del 6. Clar. Sabe que era... Vale. Vale, ja ho tinc, és 1 de 6 més 4. Vale, llavors és com... Són 6 impactes. De força 8, contra defensa 7. A 4. A 4, són 3 morts. 3 morts. I ja t'he fet una ferida. Val, doncs... Els genets tenen 2 ferides cadascun. Llavors a una safata, que no sigui safata de comandament, li treus una ferida. Perfecte. Doncs en principi, ara vindria la fase de càrregues. Que la fase de càrregues, bàsicament, declarar una càrrega és tirar un dau de 6 i sumar el teu atribut, depèn del que sigui. Si ets monstre, crec que sumes 4. Infanteria 2, monstres 4, cavalleria 6 i monstres voladors 8. Llavors, tires, si treus un 1, encara que sigui una autocàrrega, falles. La bandera et permet repetir això. Llavors és molt important, sobretot a la cavalleria, pagar-los banderes per evitar-te quedar-te allà tirat. Jo per part meva crec que no faré cap càrrega. Jo el troll intentarà carregar, perquè estic a 9. Home, ja tens una bona... Llavors estan a 9, si trec un 5 o un 6, llavors tirarem per carregar. Un 3, res. I els monstres no poden repetir, llavors els monstres, com veureu, estan molt bé perquè piquen amb més prioritat que la resta d'unitats, però no tenen bandera, no poden fer aquesta repetició. Llavors, algun dia es poden quedar penjats. Val. Doncs va, iniciativa. Torn 1, anem a pel torn 2. Un 2 i un 4. Meva, fas alguna cosa? No, de moment no. Perfecte. De moment no. Doncs, mira. Aquells vindran cap aquí per reclamar-te això. Ara et tiraré de fletxes abans. Aquests mouran cap aquí i aquests també faran. Pues tu cap aquí. I aquests mouran cap aquí. Molt bé. I el troll, òbviament, fa la seva. Cap aquí. Molt bé. Res més. Val, a veure. Jo per part meva, quan tens un enemic a 6, mous la meitat, o sigui, et val el doble moure. Llavors la cavalleria, en lloc de poder moure 10, mou 5. Llavors aquests poden acabar 5 del troll, com fins aquí, i intentar guanyar una mica d'espai. No crec que faci gaire res, però és de lo que va la cosa. Llavors aquesta colla poden venir cap endavant, aquí no hi ha pas problema. Puc intentar-me obrir. Tinc un menys 1 perquè tinc enemics a prop i no puc ni marxar ni obrir-me, així que res. Llavors aquí, si ho he fet bé, m'he d'haver donat tiro al troll, que en principi... Sí, jo crec que sí. Què farem aquí? Perquè, clar, això és molta gent, Crec que la cavalleria el que faré serà gastar un moviment heroic
del capità, que té 2 punts. En principi s'ha de declarar abans, És veritat. però bueno, en Joan li deixarem passar perquè no sabe jugar. Encara no. Jo. Encara no. No sabes, tu. No sabe. Vale. Llavors, moc 3 vegades. I com que la cavalleria mou 30, puc acabar aquí. I en aquest cas, ignores els xecs de valor i aquestes coses. Exacte. Vale. Veus? Això se'n diu fer una pingada. Però bueno, va, aguantarem. Com se'n diu això, com es diu flanco rehusal. I aquests, bueno, doncs els col·locarem una mica més així. I a veure què farem, perquè clar, ara mateix... He vist gallines més valentes. Sí, noi, però tu tens molta gent, Vale, anem a la fase de tir. Vale, fase de tir. Tires tu primer. El troll tira un roc allà. Les armes llancívoles és el teu atribut d'atacs reduït a la meitat, arrodonint cap amunt, més els daus que tinguis per al tema d'habilitat de projectils. Aquí sorprenentment són prou bons els trolls. Sí, perquè el troll té 3 atacs, per tant són 2 daus, més 2 per a la habilitat de projectils. Ja són 3 impactes de força 7. Contra defensa 7. 6. 6. Perquè no tinc shield. A 4 igualment. Doncs mira, et menges 3 ferides. Doncs mor un cavaller i a un n'hi queda una. Perfecte. Doncs, què farem? Vale, aquesta d'aquí jo crec que t'arribo ja. Com es pot mesurar en aquest joc. Arriben a 48, t'arribo. Sí, arribo a 42. Llavors, aquesta primera dispararà aquells d'allà. Un 3, impacto. Un dau de 6, un impacte. 3, una ferida. Un mort. Doncs mor un cavaller. Vale, i l'altra dispararé aquesta d'aquí perquè així poder el troll els xafa tots. 1, res. Fallat. Vale, vas tu. Llançavires al troll. Que res. El troll, com és únic, té un menys 1. Per tant, per impactar li fa falta un 4. Un 4. Que els monstres, la seva resistència i ferides van d'una manera diferent, que ja veureu quan arribi el moment. Tiro allà amb els orcs, que ara s'hi vaig normal. Impactes. Faig 1 de 6 més 4. Més 4. Són 6 més 4. Joder. 10 trets. A 4. A 4. Joder, noi. 1, 2, 3. Com què és això? Vaig de 3 en 3, amb el llançavires. Molt perfecte. Vale, doncs fase de càrrega. Falten els arquers, perdó. Aquests arquers, dispara. Aquests arquers, que el que faré crec que serà... tirar-te... Quan salven els Uruk? Els Uruks tenen defensa 4. Doncs tiraré els Uruk. Són el target més soft que em dones. Almenys no vas a... Vas a 5, no vas a 6 o 4. Clar. Vaig a 5, 1, 2, 3... 4. 5, 6. 5, 6 Uruks morts. Joder, noi. 2 més i buidava amb safata, però bueno. Tremenda. Això sí que ha estat una neteja. Vale. Fantàstic. Ara anem a la fase de càrregues. Fase de càrregues. Començarem. Bueno, espera, jo... Aquí tens capità? No. Vale. I allà... Vale, allà tampoc. No. Doncs... Crec que aquí l'aguantaré. Fes. El troll carrega els cavallers. Un 3, més 4, 7. Arribo. Raro seria. Sí que arribes. Llavors, el que farà en John és ara m'ha de fer un xec de coratge, perquè si el falla el seu combat es veu reduït a 0, amb el falles. Tinc combat 0. Aquests orcs carreguen aquí. Vale. Un 2, més 2, 4. Justos, però els justos van al cel. Pom. Els moran no en van allà. Mentre no tregui un 1, carregaré. Un 3, perfecte. Carregues. I aquests també carregaran allà, que és una càrrega llarga. Sí, és llargueta. És un 6. Llavors moc 2, 4 o més, però puc repetir perquè tinc bandera. Un 1, repeteixo per la bandera, un 6. Quan carregues amb un 6 tens un dau de 3 extra. I atacs. Atacs. Bon, impactes, perfecte. Perfecte, molt bé. Vale. El que passa és que ara he exposat una mica el meu flanc, però és el que hi ha. A veure què passa. Vale, fas alguna càrrega més? I he acabat la fase de càrregues. Vale. Jo, com que he fet moviment heroic, no puc carregar aquest torn. Intentaré carregar amb la unitat de l'Arbedui. És molt lluny. Jo crec que amb un 6 poder arribes. A la més curta... Estàs a 7,5. Sumant 2, he treure un 6.
Un Pots 4 repetir per red, la bandera. tinc estandard, Pots gastar un punt de poder. gastaré un punt de poder. Gasto el punt de poder d'en Malvez, perquè sigui un 6, a Malvez no li queda més poder, i aquests farien com la trajectòria més curta i tanquen la tancarien. porta. Que aquí quan fas la càrrega, la primera companyia, això se'n diuen companyies, cada safata, hi ha la punta de llança, que és la primera que mou, que és la que ho té més a prop. La tanquem, la maximitzem, i la resta l'acompanyen i mantenim la formació tal com estava. Lluitem en cantonades, llavors aquesta podrà lluitar també. Perfecte. Vale, fantàstic. Doncs, combat. Combats. Començarem d'esquerra a dreta. Vinga. Vale? Fas alguna... Bueno, jo declaro, per exemple, i ara venen com accions heroiques. És una mica diferent en el sentit de que, per exemple, hi ha una acció que es diu desafiament heroic, que es declara ara qui té la iniciativa. Llavors, jo amb el Shagrat faré un desafiament heroic. Val, jo te l'accepto amb l'arbre de tu. Perfecte. Llavors, no faré res més heroic perquè tampoc tinc cap altre heroi en combat. Llavors, no sé tu si vols fer alguna cosa. No, jo per part meva puc fer combats, que si es resol el combat, bueno, és allò que dèiem, però crec que no ho faré, crec que em guardaré el poder de moment. Perfecte, però bueno, començarem per aquí pel troll. Que aquí, llavors, el troll té 3 atacs. Que aquí el que passa és, les fases d'iniciativa coincideixen segons els mateixos tipus d'unitat, és a dir, la infanteria es pica alhora, la cavalleria pica un pas per sobre i es pica alhora amb cavalleria, i els monstres piquen un pas per sobre i es piquen alhora amb altres monstres. Llavors el troll picarà el primer i després si queda algun cavaller viu, que ja ho veurem, s'hi tornarà. Llavors, el troll té 3 atacs. Vale? Això són els daus que tira. Els cavallers tenen 2 atacs. Habilitat d'arma, sí, 2 o sigui, és com 2 atacs cadascun i la infanteria té un atac cadascun. Sempre pica en principi com les safates que estan contacte peana amb peana. Les de darrere fan atacs de suport, que solen ser donar daus. Els dos de Mordor donen 2 per una regla especial, però Moran ens donen 1, el que sigui. Llavors, què passa? A part, per guanyar daus és com, si has carregat, tens un dau més. Jo he carregat. Llavors, en aquest cas, els monstres i infanteria guanyen un dau. La cavalleria, si carrega, cada safata guanya 6 daus. O sigui, és molt bèstia el que fa la cavalleria en aquest joc. I l'altra cosa que es compta, ja per acabar, és com la diferència de l'atribut de combat. Si tu tens combat 5 i el teu rival té 7, tu tens 2 daus extra per aquell combat. Què passa? El troll, com els cavallers han fallat el check de terror, tenen combat 0. Llavors el troll guanya 7 daus. De força 7 contra defensa 6... 6 a 4. Vaya 4. Tranquil. Mira, 1, Doncs mira. 2, 3, 4. Vale, doncs quedaria una ferida, però se'n va. Amb un tio. I també, quan queda una companyia amb la meitat, o sigui, quan només queda una companyia amb la meitat dels seus efectius, per tant, 4 d'infanteria o 1 de cavalleria, marxa corrents. O sigui, desapareix. Llavors, en aquest cas, el troll s'ha menjat els cavallers. Perfecte. Hi ha unitats que tenen com regles que eviten això, però en aquest cas aquests cavallers no ho tenen. Vale, següent combat. Aquí els orcs. El mal es resol alhora, o sigui, és com ell em farà baixes, jo li faré baixes. Tothom mor. Llavors... Els herois també el que fan és donar el seu atribut de combat a la seva safata. Llavors, com que el meu capità té atribut de combat 5 i els orcs deuen tenir 3, sí, jo et guanyo de 2. Llavors jo guanyo 2 daus més de combat. Perfecte, jo tinc 8 daus, més 1 per haver carregat, més 2 perquè els orcs tenen una regla que és com els atacs de suport, és el doble. Encara que només en tinguin un, donaran un dau. En tens 8. O sigui, en aquest cas 2, però és com 8, 2 daus, 2 daus. I jo tinc una companyia de suport, per tant un altre dau. Jo tinc força 3, tu tens defensa 5, vaig a 5. Sí. Tu tens força 3 contra defensa 7, vas a 6. Doncs mira, 1, 2, 3, 4 morts. Perfecte. 4 morts. Estic a veure què faig. Un mort. Vale. Per tant, la diferència és de 3. Per part meva jo tinc avantatge, o sigui, el combat és meu. Això ho deixarem aquí, perquè després venen els checks de moral. A veure què passa. Vale, doncs allà el desafiament heroic. Vinga. Llavors, el desafiament heroic és com... és una tirada enfrontada entre els dos herois, el que el tira i el que l'accepta. El que el tira sempre té un +1. Llavors és com la tirada, sumes l'atribut de combat... I un dau de 6. I un dau de 6. O sigui, és la tirada i tal. Vale, llavors és com l'Arbedu i, bueno, tira en Shagrat. Combat 5. Un 3, jo tinc combat 5, però com tinc el +1 és un 4, això. Vale.
Vale. Clar, i si no, igualem i no passa res. Jo gastaré un punt de poder i te l'igualo. Jo gastaré un punt de poder. El teu últim, El teu últim, perquè has fet un desafiament. En tinc 3. Però com en pot tenir 3, aquest tio? Perquè ets honorari amb nom. Sí, jo en tinc 2. Vale, és igual, doncs entra. Has guanyat d'un. Llavors, Tires un cop a la com he taula. guanyat d'un, tiro un cop a una taula. Que A la depèn taula. del que tiris, passen coses. Si hagués guanyat de 4 perquè sóc un heroi elf i ja tinc un capità or cutre, tiro 4 cops a la taula. Pot ser molt bèstia, llavors també és com... Poder millor tampoc jugar a capità amb tothom, perquè et pots menjar aquestes coses. Llavors tiro un cop, A veure què passa. un 4, Són que el 4 és 1 de 3 ferides a la unitat. Ho mirarem Ho aquí. diu a la dreta. És aquí, és aquí. O aquí. Un 4. Ah, Enemy super bona. vale, O sigui, una ferida. Una Doncs, ferida al a seu l'arc heroi. d'ull. Jo en tinc dues, per tant me'n queda una. Tinc la regla d'en Malvez, que 6 les ignoro. Res. Vale. Posaré aquí un 1 per saber que només em queda un punt de poder. I tu fica't també un 1 perquè Sí. només em queda un punt de poder. Bueno, em queda una ferida i un punt de poder, així de pobre. Val. Val, llavors, ara. Ara és el combat. Vale? Ara comptarem els daus i veurem què passa quan et carreguen pel flanc. Vale? Llavors jo tinc 2 daus d'aquesta companyia Perquè queden 2 urucs i 8 daus de la companyia d'en Xagrat. d'en Xagrat. Però en Xagrat ha carregat i ha tret un 6. Per tant és un dau de 3 extra, que Dos seran daus. 2 daus extra. Vale? Perfecte. I llavors els Moranon tindran 8 més 1, 9 més 1 per carregar, o sigui un per darrere i un per carregar, són 10 daus. Que aquests tenen combat 4, I tu tens combat 3, per tant, sí, 3. quedes igual. Sí. Vale, llavors, jo per part meva és, primer fem el combat d'en Xagrat, per no complicar-ho, que és, jo tinc 8 a la companyia de l'Arbe d'Ui, tinc combat 5, però en Xagrat també té combat 5, per tant no guanyo més daus. Tinc 8 perquè aquesta companyia té la diagonal, per tant 8 atacs més, un per cada companyia per haver carregat, i com que ara tinc el teu flanc, Bueno, perquè també tinc un per aquesta companyia, perquè si no carregues. I carregar pel flanc el que fa és que treu daus. Llavors en John em treu 3 daus per carregar pel flanc. bàsicament. I ara ens anem a picar. Jo tinc força 3 contra la teva defensa. 4, vaig a 5. Adéu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ja 8, està. 9. Aquest se'n va. Joder. El que has fallat abans ho tens ara, Sí, sí. I ara jo m'hi torno, tinc força 4 contra la defensa d'aquest. 7. 6. No de 5? 4 contra 7? No, 6. Crec que és... Pues són 3 ferides. Vale, doncs 3 que moren. Força 4 contra 7, sí, és 6. Res. I en John acaba de guanyar un punt. Bueno, 2 punts. Per dues safates. Més un per la bandera, més 4 per aquest. Per tant, poder no ha sigut la idea més bona fer aquesta càrrega, però, bueno, no sé. És el que hi ha. Estem aprenent a jugar. Vale, i queda la dels Moranon contra aquells d'allà. Sí, que jo tinc... Defensa 4, no tenen aquest? Sí, però com que estic en un edifici en tinc 2 més. Vale. Tinc defensa 6. Vale, pues vaig al 5. Doncs mira, et faig 2 ferides només, Vale. i tu t'hi tornes. Sí, i ara volia mirar... Vale, poden lluitar de les meves tantes com la capacitat de l'edifici la meitat arrodonís cap amunt. O sigui, si és un edifici molt gran que entren 4 companyies, lluiten 2. Perfecte. Aquí, com que n'hi entraven 2, Lluita una. I ja està. Són 8 daus, més 1 pel combat, 9. Sí. Més 1 pel combat, que jo tinc 4. Vens defensa 7. Sí. Uau! Joder, xaval! Fuà! Nano, el combat. Quants? Espera, no, perquè tinc 3 contra 7. 3 contra 7 és a 6. Vale, sí. 5. Fuà! Nano. Bueno. Cuidado amb els montaners, Amb força 3. Jo te n'he fet 2, per tant perdo també de 3. Sí. Me n'has pelat 2, Sí. Doncs 2 fora. Vale. Perfecte. Doncs s'han acabat els combats, ara veurem què passa. Que és com quan acaben els combats, ve la fase de moral. Igualment es separen una polzada com el joc base, llavors tu tires un dau de 6. Amb un 1 és molt malament, de 2 a 5 ho veurem, i amb un 6 no passa res. Tirarem per aquests orcs. Un 3. 3, haurem de fer un xec de coratge. Vale. Llavors es fa un xec de coratge. He tret un 8. Què passa? Que nosaltres apliquem aquests 3 que has perdut, li restem. Per tant he tret un 5. 5 més 2 de coratge d'un orc. Tinc 7, llavors perdo de 3. Llavors, en principi tindria 3 baixes, per tant la safata desapareix.
Hem pensat que aquesta manera és la manera com més lògica de jugar, perquè si no és com t'estimbaries tota l'estona i gairebé no passa res. Perquè no sé, o sigui, quedes desmoralitzat, que al final és com no pots carregar, però penalitza molt poc. Llavors, bueno, és una cosa que això, si mireu el llibre no sortirà, és com juguem nosaltres. Bueno, al final, com que Fantasy també ho fa, que perdre un combat de molt... Clar. Tens més números de fugir. Tira el Moranon, un 2. Un 2. Un 7. Un 7. Peto de 3, que és un 4. Tinc combat, és un 6, per tant se me'n van 4. Aquests encara 4 i encara es queden. Perquè te'n falten 2 perquè marxi la meitat de l'última safata. Vale, i se separen una polzada de l'edifici. Per tant, com veieu, jugar al Capitán sempre està molt bé perquè tens un punt més de valor i a part tens punts de poder per acabar d'ajustar i que no sigui una desfeta. També si et guanyen d'11 és que poder aquella càrrega ja estava de dir beneïda. I també així agilitzem una mica el joc perquè si no és com blocs contra blocs tota l'estona. No, i fomenta que no tiris unitats tontes contra coses que els esbandiran perquè la perdràs directament. Bueno, o que ho tinguis molt clar quan sacrifiques una unitat. No, i crec que aquests ja no hi són. Sí. Vale. Doncs bueno, ara després de la desfeta del meu segon torn, encara tingui la prioritat. Tercer torn. Tercer torn, iniciativa. Un 2 i un 5. El senyoret. No faré res. No faràs res? Vale. Doncs a veure, jo el que començaré a fer... Clar, ara sí que tinc enemics a 6, per tant, moure em val el doble. Llavors, moure tot el meu moviment són 3 polzades. I ara puc intentar fer-ne 3 més per acabar de quedar encarat. Amb un menjo al valor, perquè continuem estant a prop. Per no donar-te cap flanc. És un 9. Sí, i tinc 5 amb l'Arbedui, és prou valent. És 5 l'Arbedui? Sí, a veure. Vale, ja està. O sigui, així encara no... Bueno, aquell troll ja em donarà problemes, així que me'n vaig. Intentaré fer moviment de doble, que crec que ara m'he quedat a 6 de l'enemic. Just, però no. Així que intentaré marxar. Ai. Tira aquí, John. Bueno, he tret un 6. Sí, és un 6. El capità té 3. Gastaré un dels seus punts. Que n'hi quedi un. És que si no, és que aquell bitxo em xafa, saps? Me'n vull anar. Va, i acabo en plan així. Vale, cavalleria. Pot moure lo pertinent i acabar com així amb un sol moviment. I no ho sé, ja estarà. Vas tu. Vaig jo. Vaja. No es podia saber. Puc moure 3, 4 i mig. No. 3,70. No te'n calçaré pas carregant amb aquell pel flanc. Vale. Però bueno. Vale. Anava a dir... Bueno, clar, poder des d'aquí et disparo sense escuts, perquè tiro fletxes de costat i ja t'ho dic. Ja està. Vale. Doncs som-hi. Doncs res, tremendo torn per mi. Sí. Fase de tir. Llançavires, els dos van al troll. Perfecte. Tiro cadascunet, xap, mira, una, que faig els impactes habituals, 1 de 6 més 4, 6 impactes. Vas a 5. Vaig a 5, perquè tinc força 6, i tu tens defensa 6, 7? 7. Doncs mira, 2 ferides. Perfecte. Llavors, què passa? Aquí els monstres tenen un valor de ferides, que el troll en té 2, però quan les hi treus no es mor. El que fas és tires a una taula, cada cop que li buites el valor de ferides. I cada cop que tira a la taula sol guanyar com un marcador d'estar mal ferit que es van acumulant. I com més marcadors de mal ferit tens, cada cop que tires a la taula el valor es dispara més. Llavors només es mor si trec un 6 en aquesta taula ara, però si sobreviu guanyarà X valors de malferit, que ara llegirem. Li passa un 5. 5 crec que són 2 tokens de ferida. 2 marcadors de malferit. Perfecte, doncs has disparat amb tot? No, falten els arquers. Els arquers que fan això,
i la meitat d'una companyia, que ara ja són 4, per tant només tiren 2. Perfecte. I tiraré... Allà em tens que pitar. No. Vale, doncs tiraré allà, Perfecte. a la pilota gegantina. Ai, l'he tirat molt lluny. Bueno, tens defensa 7. Sí. Vaig a 6 6 4. 6 i 2 morts. Bueno, mira, algú caurà. Vinga, Va, i ara tu dispares. Doncs mira, per començar, aquesta balista dispararà ja, Vale. que ja només li queda... Hi havia una amb una ferida? No, és perquè el capità s'ha gastat un punt de poder. Segur que abans no t'he fet una mort, és igual. No, però m'has pelat un directe. Res. Res. I jo crec que l'altre dispararà aquí. Vale. Res. Vale, doncs, tremendo. I el troll, si estic a 6... No, no estic a 6. Bueno, intentaré carregar i ja està. Vale. Vale, doncs fases de càrregues, declares Fases de càrregues. Cavalleria carrego els Morannons. Òbviament. Sumo 6 a la tirada. Oh, Fallaria, però... tinc bandera. Sort que te la vas pintar. Acabada de pintar. Un 3. 3 més 6, 9. 9, i jo crec que arribo. 3 més 6, 9, arribo. Perfecte. Bueno, una càrrega de cavalleria. Xxxt. Perrito mal. Vale, i t'intentaré carregar aquí el bloc aquest amb l'Arbeduy en co, perquè necessito intentar-ho. Almenys treure't daus. Oh! Tinc bandera. Vale, ara sí. Mireu, i faig cataclàs i maximitzem. Perfecte. Vinga. Molt bé, i per la resta, doncs, aquests, no sé si arriben... Has mogut, has marxat. Sí, no, però The Double no et treu la càrrega. No? És el moviment heroic Vale. que te la treu. Clar, carrego 6 més 2, 8. Si tregués un 6 pelat... Que no, estandard, tampoc. Doncs aquí ens quedem. Vale, el troll carrega ja. Nada. Estiro. Vale, Bueno. doncs, vale, fase de combat. Fase de combat. Farem els Morannons primer. Que te'ls trauria ja, però bueno, sí, tira els moranons. Vale, va, vinga. Que cada safata fa 2 atacs. Per tant, són 4, 5, 6. Cada cavaller fa un atac, llavors tinc combat 5 amb No, però el que capità. falta un cavaller. Ah, no, són els dels que tenen 2 atacs cadascun. Sí. Llavors, Va, són- llavors són són tres 3 atacs. Jo tinc combat 4, tu tens combat 3. Llavors tinc un dau més i el capità, com que té combat 5, en té un altre. I ara, com que som cavalleria, la primera safata té 6 daus més i la segona safata té 6 daus més. Perfecte. I aquí la cavalleria sí que pica abans de que puguin respondre. Llavors tinc força 3 contra defensa 7. 6, ai, 7. Vaig a 6, com que tinc llança de cavalleria vaig a 5. 1, 2, 3, 4, 5, Amb 2, 6... ja està. Ciao. Doncs res. Doncs res. Tremenda massacre. Sí. De fet, normalment sempre apallisso en John, però veig que aquesta partida els daus m'estan traicionant bastant. Perquè la càmera està engegada. Llavors res, farem el... Tinc combat 5. Llavors el duel, el que hem dit abans, ens en tindreu més a la tirada. Combat 5 contra combat 4. Vale. Llavors, 6 més 6, 12. 4 més 4, 8. Diferència de 4 vols gastar poder. bueno, gasto 2 punts de poder, Vale, només tiro 2 cops a la taula, llavors. tira els daus. 2 cops a la taula. Una ferida al meu i un de la safata. Sí. I l'Arbeduy mata un tio. Bueno, Però tot i així, ara és el combat normal. sí. Vale. Doncs Uf, bueno, estem els dos amb una ferida, vull dir que tampoc està la cosa com per tirar coets. com veieu és superútil tenir els daus de 8 en 8 en aquest joc, que és com fer com 3, Les mesures... 8... Vale, llavors jo tinc 8 perquè tinc les dues safates senceres. La safata de l'arbe... Tu tens combat 3, 4 i 3, per tant Vale. tens un dau i un dau, i un dau i un dau perquè has carregat. Sí, o sigui, un dau per haver carregat. Aquests piquen igual i aquests és el mateix, o Sí, sigui, sí. guanyo 2 daus a la de l'Arbeduy perquè té 5 i ja està. Vale. I jo tinc I tu tens els de Vuit. suport. 8 i 8 i tinc 1 i 1. De suport. Vale. Doncs jo vaig a 6 i tu vas a... Força 4 contra 7, 6 també. Sí, crec que tu te'n vas 6. Aquí no hi ha el piercing strike ni collonades d'aquestes.
tothom a 6. Vale, doncs va. Vinga, 1, 2 morts dels teus. Va. 1, 2, 3 dels meus. No, 3. Vale, llavors... Perfecte. Com que jo... O sigui, les coses del duel també compten, llavors pot ser que haguem empatat, Sí. Si jo ara te n'he pelat 2 i t'he fet un tio mort i una ferida del duel, tu ara me n'has pelat 3. Que això ho hem de mirar si les ferides del duel compten el combat. Ho vaig mirar a la faca. Compten? Vale, doncs perdo l'1. Ah, no, les baixes crec que són. Són les baixes, llavors empatem. Vale, Vale, fantàstic. doncs I ens ens separem una polsada. Perfecte. I anem al torn 4. Bueno, torn 4... Allò que es juga ràpid, Aquí estàs a pocs puntets. Un 1. Un 6. Bueno, va. Bueno, va, què farem? A la cara com morirem. Va. Vinga, aquests no els tinc a 6, per tant el que faré serà que aquests se'n vagin cap aquí a intentar aixafar les ballestes i m'intento reformar per intentar-te fer la... No reformo i no gastaré un punt de poder per això. Així que res, aquests estan aquí fantàsticament. Cavalleria... O reformes o et menges el terreny difícil. Ah, sí, doncs reformo primer i ara intentaré fer el moviment doble amb el capità, que no el faig, em quedo aquí. Hòstia, queda així. Aquests poden intentar sortir. Ja estàs campejant, amb cardenals aquí de tiros. Ja. Clar, en aquest joc, que el Senyor dels Anells, com tu primer carregues a l'hora que mous, disparar no té gairebé valor, perquè no pots com fer alguna baixa abans del combat. En canvi aquí, a part tenint prioritat, és com... Dispares primer i després l'altre carrega, llavors és com... Està molt bé. Sempre dispararàs, llavors els deixaré allà i et fotré de I tiros. aquests es quedaran aquí fent lluita de falanges. Vale, jo simplement mouré el troll. Aviam si el baixo. Dispareu els trolls. Vale. I ara ve la fase de tir. Ara ve la fase de tir, començaré pel troll. Bueno, començaré per aquells que són ràpids. Són 10 la primera safata i 2 la segona. A 6 4, 6, res, vale? I ara vaig a fer les 2 ballestes al troll amb un menys. Ah no, a 4, perquè tens un menys 1, res. Tinc un menys 1, res. Vale, el troll tira la pedra. Ara sí. Li tira a la dotació que té més lluny. Vale. I força 7. Força 7 contra defensa 5. 5. Doncs es moren els 3. Pues vale. Hi ha 3 i ara podré carregar els altres. I aquestes 2 ballestes dispararan els tontos que tenen aquí a 3, un 1 i un 2. Pues nada, Res, tu. m'han vengut fase de càrrega. T'han venut, Vinga. Va, un altre 1 pel troll. Va. A veure, aquests carreguen aquí. Carreguen. Perfecte. Clash. Els cavallers, clar, és que sumen 6. Puc intentar. Una càrrega llarga. Falles. Estandard. 4 més 6, 10. Has d'anar a línia recta. O sigui... Sí, no, 10. horrible. Sí. Està. Xap. Està divenit això, Uf. Sembla que podrem anar a dinar. Vale. I aquella colla intento carregar a la ballesta. 6. Arriba de sobres. De sobre i xap. Es queden aquí baix. El troll, va! Vinga! No! La tirada de l'Albert. L'1. Bueno, Pues nada. res, un altre torn de balista. Ai, Tu aquest troll està així, està Sí, en plan, sí. no. Té més No ho poder veig que... clar. Però bueno, doncs ara farem la fase de combat. Vinga. De guerra. Ah, sí? I a cosa. Sí. Però els hi has tirat la pedra amb defensa 5 i ells tenen... Ah, vale. Però no passa res, Vull dir, Perquè pobre està troll molt xerc, ha fallat 3 torns. Vale, combat. Vinga, anem per feina. Cavalleria són la primera safata i 6 daus més. Cada class. I tinc allà... Tu tens combat 4, jo tinc combat... No, tens combat 3, jo tinc combat 5. I té carrega... No, ja ho tinc. Va. Tinc defensa 5 perquè m'has carregat pel flanc. Llavors em treus l'escut. Per tant tens força 3, Vaig a 5, vaig a 4. No, quina destrossa. 1, 2, 3.
Bueno, no n'hi ha hagut per tant, La cavalleria. Vale. I ara sí que ens piquem. El que passa que et trec 3 daus. Ara ho calculem. Jo tinc 8, 8 i 6. Sí. I aquestes dues... Ah, no, del pool. Del pool... Sí, llavors simplement en perdo 3. Sí. L'únic que m'has de dir a on piques. Aquells dos poden picar allà o poden picar allà. Aniré tot cap a... Menys aquests que no poden, que aniran cap aquí, la resta van tot cap endavant. Vale. Llavors ataco primer la cavalleria, que li surt una mica la polla. Defensa... 6. Força 4, res. Vale. Vale, i ara l'altre. Vale. 6, no? Sí, a 6. 2. 2 morts. Infanteria, Bueno... 2 morts, vale. I ara jo vaig a 6 també. Amb els de l'Arbedui. 3 morts. Perdona, els dos que m'has matat... Sí, tira el 6. Tinc Malvez, res. L'única salvació del joc. Un 6 d'en Malvez. Vale, ja està. Me n'has matat 3 i 2. 3 i 2. Tu me n'has pelat 2. Perdo de 3. Tiro. Un 5. Un 7 menys 2. 5, tinc coratge 3, perdo 2 més. Vale. I me'n vaig cap endarrere i estaré desmoralitzat. Però bueno, haurem de fer tòtems aquests, Sí. I ara aquí. Doncs au. Tens 8, la meva 9, 10, 11... Un de No, suport. has tret un 6 per carregar, no? I un de càrrega, sí. Un dau de 3. 1. Doncs ja està. 8, 9, 10, 11, 12. I tu deus tenir defensa 3 perquè no tens ni escuts amb aquests, o sí? defensa 3. Tens No. 3. Pues a 4. Se mueren. Fora. Bueno, Ja han fet... Bueno, no, avui han fallat una mica, un cop vist aquest torn, jo crec que gairebé farem el torn 5 a ultra velocitat i... Sí. Mirem iniciativa. Un 5. I un 4. Vas tu, Sí, doncs... quedaràs on estàs, aquests vindran cap aquí. Correcte. Tu tira per reagrupar allà, amb 2 daus. Reagrupes. Tiro. I... Disparen primer el troll. Un 3 que són Falles. 2 que fallo. Tu em tires rocs. Dispara'm aquí. Sí, disparo allà. Xap. Mira. 2 ferides, 2 tios morts, en queda un. 2 de l'habitació han mort. Perquè és allà 6, 4, res. Ras. Ràpid. Vale, Hammer. càrregues. Tira amb la cavalleria i llavors els altres. Vale, cavalleria primer. Carrega. I els altres, càrrega potent. Aquests tenen càrrega Vale, potent. i aquí. I aquells... també Arriben de carreguen. sobres. Jo intento carregar amb el troll. Un Va, 4. sí. M'has de fer un xec de por. Sí, jo crec que pinten bastos. Falles. Vale. Doncs, Vale. Espera, si vols fem primer el troll, Sí. o te'l trec directe. Jo crec que... Bueno, et deu fer il·lusió tirar. Ara trec el 5. Ara sí, home. Pues nada, te mueres. Ale. Mort fortíssim. Tira'm tu la cavalleria. el mateix, 12 daus. No, tira'm aquí 12 daus. Ah, sí. 12 no són. 10, 4, 12. 12. Xap, Morts. morts. Perfecte. I el combat, els combats. 2 atacs de la unitat del capità. 6. I llavors... També anava a dir, si estàs desmoralitzat, compta com si tens combat 0. Llavors, si et carreguen, l'altre té com molts més daus. 4 noves, no? Sí. Pel flanc, 4, llança de cavalleria, això. Joder, ara sí. Sí, ara sí. Ara la cavalleria sí, s'ha estampat 2 cops i en quedo un. Tota la safata. No quedava ni un. Ah, vale, doncs ja està. Perfecte. I ara sí que ens piquen a l'hora. Ui, va el dau. Està puesto nerviós, això. Sí. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Jo tiro els 12 de l'Arbedui. Ja, que vaig a 6, mira, ja em llampio aquella safata.
I els 3 tontos que queden es llampien un altre pal. I ara piques tu. I me'n mates un. Vale, doncs... fes un check de coratge i depèn de com. Pues et quedes. Perfecte, amb el 6 és com si fossis indesmoralitzable aquella ronda i senzillament et quedes Vas cap endarrere i ja com està. si no hagués passat res. Bueno, jo veient això, Jo crec que ja és bona. hi ha hagut partida perquè el troll no farà res, el pots anar aturejant una mica No, i anar baixant a tiros. Estem a torn 5, vull dir que no exposaré l'Arbeduí com el matis, llavors... Llavors és com, crec que t'he matat 2, 3, 4 unitats, tu me n'has matat tot l'army, m'has matat el Warlord, tu encara tens Warlord, encara tens 3 banderes, jo n'he perdut totes, les que tenia, menys aquesta, te l'hagués perdut, llavors és com... Massacre! Mira que és la primera que La guanya primera que de la guanya, meva anella. Però bueno, Bueno, és el que hi ha. molt bé. Setants en cosetes, estem preparant una cosa molt xula de cares a l'octubre i també del Senyor dels Anells i res, al final és com, mira, volíem provar aquest joc. D'aquest joc no hi ha contingut, hi ha només un battle report d'un senyor de Canadà i a part d'això res, i vam dir, tu doncs, ens animem perquè és un joc que és molt desconegut en el seu moment, pel que tinc entès, per exemple, a Barcelona es va jugar moltíssim. Suposo que a les botigues es va potenciar molt, clar, llàstima que és com fa falta molta miniatura perquè sigui xulo, molta miniatura pintada amb la seva safata, però veiem que és com la manera més àgil per jugar al Senyor dels Anells amb moltes miniatures, perquè és una cosa que ens hem trobat que és com l'escala dels jocs, que és com, al final, si vols jugar al Senyor dels Anells al més amb 50 miniatures, és com voler jugar a Warhammer Fantasy 1500 punts amb el reglament de Morhaime. No es pot fer perquè són combats individuals, tirars de duel, si hi ha un empat tornes a tirar... Hi ha la tirada enfrontada, hi ha molt de dau que poder no porten enlloc. Clar, perquè al final com només ataca un, l'altre no ataca, és com només tires un cop per ferir, no és com s'ataquen alhora, no hi ha atributs d'iniciativa ni coses d'aquestes, llavors és com... Bueno, és un joc que ens agrada, al mes, per fer com a escala petita, 350 punts, 400 màxim, al final una batussa entre algú i els seus cosins contra algú i els seus cosins. Una mica estil... Un pàrquing de Badalona. Sí, al final és com això, i un monstre o alguna màquina de setge, alguna coseta així molt petita, més balistes que catapultes, i per coses, a partir d'això de 30-35 miniatures, War of the Ring. Hem fet 650 punts, i al final, què hem jugat? Jo he jugat més perquè Fusco és molt barata, però al final és com, hosti, portes moltes minis, no es fa farragós, les safates agilitzen molt el joc, tens els encaraments, que això és molt tàctic, tens els moviments, al final la bandera serveix de moltes coses, no només per repetir daus, perquè al final és com, per què vols tirar més daus, sinó que és com repetir les càrregues, no sé què, aquestes tonteries, que està molt bé. I el que dèiem que és una mica com el fantasy, però van destil·lar coses. O sigui, és com, a nosaltres ens agrada molt fantasy perquè té molts elements, però això és com, ostres, si ara t'hi haguessis d'introduir i no haguessis jugat mai a fantasy, podria ser un bon punt d'entrada. Clar, és un punt més arcade, és més jugable, en aquest sentit que és com arribar i tirar i tal, que el fantasy. Perquè no tens com això de la moral, els bonificadors... I els angles... Són dues tonteries que nosaltres hem ficat, que al final tampoc vull ficar gaire, però perquè és com, tu, això em sembla com del pal, anar rebotant, és el combat etern, i no volem jugar War of the Ring perquè siguin combats eterns, perquè imagineu, 40 safates de hobbits contra 10 safates d'Olcs de Morannon, tota l'estona anar rebotant, fins que queda una safata que desapareix. Això és el joc de mai acabar. Són 8 torns, però t'estàs 8 torns tirant daus. No volem això. Llavors d'aquesta manera hem trobat que s'agilitza un puntet i et dona el puntet de no tirar unitats cap on no vols i coses d'aquestes, que bueno, mica en mica és d'anar... És 4 justos que l'han acostat una mica més a fantasy, però ara mateix, ostres. Si us agrada ens ho feu saber i si us agrada molt doncs ja en gravarem més. Intentarem una mica més de punts amb la màgia, que la màgia és un sistema que ens ha agradat també molt i que volem provar, però bueno, aquest al final és com la gent ens va demanar, hosti, com és War of the Ring? Doncs així és War of the Ring. També m'ha estrenat equipament nou, a veure si us agrada també com aquest nou format de Battle Report. I al final res, l'important és fer-se minis un mateix amb conversions xules, pintar-les bé, fer una bona taula i al final ho gravem més que nosaltres per dir, buah, mira com mola, que això però igualment ho compartim perquè, ostres, això si serveix perquè algú digui, hosti, provaré el joc, ostres, em pintaré safates d'orcs perquè molen molt, ostres, em vull fer això, fantàstic.
Properament, ara que hem parat una mica, ara tornem a arrencar una mica, farem tutorials d'escenografia, jo en vull fer uns quants. I tornar A a l'octubre Fantasis. ve alguna coseta i també Fantasy, ara ens hem pintat, jo m'he acabat d'Slaanesh bastantes coses, que tinc la impresora allà sense parar, i per mi per la resta, i res. Crec que el proper serà poder un Battle Report d'Imperi contra Caos. Imperi contra Caos, que ja fa temps que... La venjança, que ja el primer cop em van toca. apallissar, però ara que he après una mica a jugar més amb Caos, doncs això. I en Valten té un martell nou per estrenar molt maco, que brilla, i li està cremant una mica, vull dir que fa... Lo següent serà de Fantasy segur, i després això. Si us agrada el que veieu ara i dieu, hosti, ens amola i en volem més... Per això. No farem això de pítol a likes perquè no ens agrada, però compartim amb la gent, que és com... Hi ha una comunitat prou potent, és com feu-li d'arribar, perquè si així la gent obre una mica els ulls i diu hosti, poder jugar 800 punts amb 50 minis o 86 Goblin Town no és la millor manera de jugar al joc amb què una persona, amb què mitja persona provi la guerra de l'anell per dir, li faig un tiento, estarem contents. Així que res, som una garrotxa mitjana i visca el Warhammer. I visca Catalunya. Fins la propera.